4.1.1, aprovar la incorporació del retrat de les senyores Olga Xirinacs i Montserrat Abelló a la sala dels Tarragonins Il·lustres. S'aprova? Aprovat, sí. Estaria bé que ho es fessin algun esment perquè és molt important. Per primera vegada es comença a equilibrar el nombre d'homes i dones en aquesta sala d'aquí al darrere i reconèixer dones excel·lents que hem tingut i tenim. No, aquí està equilibrat, a la sala del costat, dic. Senyora Begoña Floria, té la paraula. Sí, avui sabem que és un ple molt especial a nivell polític i segurament temes com aquests podrien quedar absolutament tapats per la dinàmica natural entre govern i oposició, i per tant sí que agraeixo a l'alcalde la possibilitat de fer l'especial esment amb aquest punt, que és un punt molt important perquè és un punt històric. De fet, el Saló dels Tarragonins Il·lustres, que hi ha 11 retrats d'homes com Antoni Rovira i Virgili, com Eduardo Saavedra, com Josep Pixart, com Pini Soler i una única dona, Josepa Massanés, la veritat és que quedava molt desequilibrat respecte al paper de les dones en aquesta ciutat. Com he dit aquests dies, les tarragonines també poden ser tarragonines il·lustres, i el fet que es comenci a equilibrar una mica amb la incorporació d'aquests dos retrats serà, jo crec, ens honora com a consistori, i el fet que sigui per unanimitat, evidentment, també. Gràcies. Totes dues, per cert, pregoneres de Santa Tecla, em sembla, si no recordo malament.